Anem a veure com podem baixar vídeos del YouTube. Hi ha moltes formes de fer-ho, hi ha programes que ho fan, però jo us ensenyaré la que utilitzo jo, que és mitjançant la instal·lació d'un complement o extensió amb el navegador. En el meu cas utilitzo el Firefox i llavors l'extensió que utilitzo és aquesta d'aquí. Llavors veieu que jo aquí tinc la possibilitat de baixar el vídeo que estic veient, qualsevol vídeo, amb diferents formats. Clico aquí, per exemple, i veureu que tinc Good morning, folks. While we do have one buoy in event mode here, it's only about 12 inches DV. L'extensió és aquesta. Vaig a treure-la i la vaig a tornar a instal·lar perquè veieu com s'instal·len aquestes extensions. N'hi ha mils o milions d'extensions. I en tenim per tot. És una cosa que molta gent no coneix i que ens dona moltes possibilitats. Tenim des de proxys, aquest que serveix per... n'hi ha aquest exactament, no sé per què serveix, però n'hi ha moltíssimes, per traduir, etc. Depèn del que vulguem. Vaig a mirar les extensions que tinc jo, i si fixeu només tinc aquesta, la suprimeixo, ja està suprimida, reiniciaria el Firefox. En el cas del Google Chrome també té les seves extensions, llavors vaig a buscar un complement per baixar el vídeo. Hauria d'anar aquí a complements, clicaria a complements i vaig a buscar. No posa cerca tots els complements, simplement escric YouTube i MP3, en aquest cas, perquè jo més o menys sé el que estic buscant. No me'n recordo com se diu. I és aquest d'aquí. Fixeu-se que n'hi ha moltíssimes. Tenim aquesta, cadascuna, però si a mi aquesta em va bé, per tant, instal·lo aquesta. YouTube, MP3, Podcaster. Llavors me'l baixarà, em dirà, quan el tingui dit, em dirà que reinici l'ordinador, que reinici el programa, el navegador. Ja veureu. I reinicia ara. Se reinicia i me'n vaig al navegador i ja la tinc instal·lada. Ha sortit aquest monigot d'aquí. Llavors, si per exemple qualsevol vídeo o pitjor Good morning, folks. While we do have one buoy in event mode here, it's only about 12 inches deviation. Regarding 53046 to the west, the one we're concerned about, the Australian Bureau of Meteorology says it's malfunctioning. Well, I wonder what they mean by that. Is the 2,000 feet of seafloor rise an error, or is the machine now malfunctioning and that's why we've lost the feed? I wouldn't buy the first one as an explanation, not with this area already cluttered with detectors before adding the new one this year, with the old one showing anomalies leading up to the addition of the new detector, and this the zone of the tectonic breakup. Tough to believe it'd be an error. North Atlantic, we see the spinning Raphael remnants. It's a big low pressure system headed for Europe, but because of the spin, front edge brings warmer southern air